Hola, bona tarda. Avui és dijous, 19 de març, i estem aquí a la galeria i en aquest moment hauríem d'estar canviant l'exposició, traient l'exposició dels germans Moscardó i posant una de l'Aida Sobirà, que és una exposició que hauria de començar demà divendres fins al dia 16 d'abril. Les circumstàncies fa que no puguem fer-ho. Tenim l'exposició ajornada fins d'aquí 15 dies, 3 setmanes o fins que l'activitat es torni a arrencar una altra vegada. Les peces de l'Aida, que tenen una màgia especial, que ella ha treballat amb molt de carinyo els papers, les aquarel·les, els colors, les textures, els trencats, tota aquesta obra en què ella ha dedicat tant i tant de temps, que a més li ha volgut posar un títol a l'exposició que és Trencar a florir, que resum una miqueta tot el seu treball. Ens haurem d'esperar uns dies per poder-la gaudir. Estem aquí a la galeria i darrere meu hi ha una fotografia fantàstica d'una artista de Madrid que es diu Leticia Felgueroso, que fa ja un temps que l'estem treballant. És una obra d'uns llibres que volen. Bé, en aquests dies en què el temps a casa se'ns fa una mica llarg, la lectura, sens dubte, pot ser una bona ajuda. Hem preparat 2 llibres perquè els pugueu gaudir. Un és un llibre que ahir vam penjar a l'Instagram, que és de Michel Simà. És un llibre de fotografia. Un llibre de fotografia que segurament no trobeu a cap llibreria, perquè és un llibre de col·lecció privada pràcticament, que ens explica una miqueta com són els artistes o com eren. Com era, per exemple, el senyor Matís, quina cara feia, com eren els seus estudis, i així successivament. Hi ha més de 50 artistes aquí en les seves fotografies i els seus estudis. I l'altre és un llibre que sí que podeu trobar, que és molt interessant pels que us encanti l'obra més contemporània, que és Mark Rothko. Mark Rothko és un dels grans artistes del segle XX, una persona que té un coneixement profund de la textura i dels colors, una persona que ha marcat un punt d'inflexió en el món de l'abstracció de l'art. Desitgem que aquests dies s'us facin lleus, s'us facin curts i que disfruteu moltíssim. Estem en contacte, cuideu-vos molt i a reveure. Gràcies.